Ei, hola, bon dia. Uf, quin episodi, tio. Jo em pensava que l'Eren havia de ser el protagonista, però és que com acaba sense un braç, sense una cama i a la panxa d'un tità, que no hi neva ni plou. Tu pots creure? No m'ho esperava per res, perquè contra el tità colossal aquell ho fa prou bé, saps? I després contra un de normal jo pensava que, no sé, faria alguna cosa, però una primera victòria per agafar confiança jo m'esperava. Després de tot l'entrenament, saps? Una mica d'ànims, però què va? Gens. Que sí, pots dir, l'Armin bé que l'han sapigut rescatar, no? Per tant, l'Eren segurament no està mort. I jo crec que seguirà viu, vull dir que Gula, Mikasa, no sé qui, el salvarà. Però, clar, un braç i una cama, no sé, a no ser que les xeringues aquelles que assumia l'Eren fa que tingui el poder de regenerar-se, jo no sé com se'n sortirà, la veritat. Que tindria sentit, Vull dir, el seu pare és doctor. Vés a saber què sap fer. Va salvar el poble d'una pandèmia, potser ha dopat el seu fill perquè mati titans. No em semblaria descabellat. I sembla ben bé una lluita entre humans i insectes, però que els humans són els titans, saps? I és molt interessant les classes de titans que expliquen que els titans només ataquen humans, saps? I que no ho fan per alimentar-se, a més, sinó per matar, saps? Bueno, és el que faig jo amb els mosquits, no me'ls vull pas menjar. No, molt tràgic, tot plegat. I quina ràbia el rei, t'ho juro, Bueno, no sé si és el rei, però està allà al seu palau jugant a escacs. Quina ràbia. L'haurien de donar com a menjar pels titans, com un esquer, saps? El penges allà a la muralla i que els titans el vulguin menjar i llavors els ataques. També t'ho diré, el tità que es menja l'Armin i després l'Eren semblava bona persona. I em pensava que, no sé, li mires la cara i dius va, tio, menja't un altre i et fa cas, saps? Però no, què va? Merda tità, t'ho juro, I el Globs, t'ho juro, ho fan tots. És com que ho tenen programat. Tots fer el mateix. Teòricament, l'Eren hauria matat el tità colossal aquell, perquè l'ataquen al punt aquest que expliquen que és per on s'han de matar, saps? Però clar, no l'haurà matat perquè és un tità massa important. Si fos un així aleatori, potser sí, però no sé, desapareix. Quan li fa això, desapareix. Sí, no li agradava com anava la cosa i ha dit, saps què? Me'n vaig, ja tornaré un altre dia. Ens veurem demà amb l'episodi 6, ja si està millor la cosa, perquè ha acabat molt negre.